Avui és el Dia Internacional de les Dones i sumant-nos al moviment igualitari, el consell de la setmana és: dona esport, dona joc. L'esport és un fenomen canviant, influenciat i impregnat dels valors i de la cultura de la societat que el practica. Evoluciona amb les persones i esdevé un reflex de la filosofia de vida de la civilització que l'acull. El CEP, com a catalitzador de l'esport escolar a Barcelona, ha fet un recull de dades interessants i esperançadores. Des de 2008 fins a l'actualitat, hi ha hagut un increment de la participació del gènere femení del 29,8% fins al 43,8%. Tot i així, la lluita per la igualtat d'oportunitats entre gèneres només acaba de començar. Queden molts aspectes per millorar. A continuació, tres punts de l'esport en els que no es tracten per igual a les persones segons el seu gènere. 1. Equipació esportiva. Una bona equipació ha de ser còmoda, segura i funcional per a la modalitat que es practica. En cap cas, ha d'anar més enllà, donant una imatge sexualitzada de l'esportista. No ho justifica una moda, ni molt menys un reglament. 2. Referents de l'esport. La gran majoria de referents visibles són del gènere masculí i això, en certa manera, condiciona que sigui més fàcil empatitzar amb el món esportiu pels nois que per les noies. Fet que es tradueix en una iniciació esportiva menys massiva o més retardada del col·lectiu femení. S'han de fer visibles més referents del gènere femení per igualar les oportunitats d'accés al privilegiat món de l'esport. I 3. Tendències esportives. Hi ha esports que històricament han estat practicats majoritàriament per un gènere concret i se'ls ha etiquetat com a esports de dones o d'homes. Un altre contrasentit. Cal eliminar etiquetes, fer entendre que l'esport no entén de gèneres i difondre que practicar qualsevol modalitat esportiva és un hàbit saludable. I per tot això i molt més, és important ser conscients que l'esport representa a totes les persones que el practiquem i, com a tal, no ha de reflectir res que no sigui del nostre grat. Sigues el canvi que vols veure en l'esport. Detecta, identifica i comparteix les injustícies, les immoralitats i els aspectes antiesportius. Construïm entre totes l'esport del que volem ser partícips en el futur. Un consell de totes i per a totes.